En les seues pantalles i baixant pel carrer de Sant Nicolau, l'Alferesia Cristiana 2013, els Guzmans, desplegant tota la seva força. Els Guzmans, Carmen, que va ser una de les primeres, la primera aparició la va fer en les festes del 1907, encara que, mira, el nostre company Alberto Sandoval. Ahí està. En 1905 va ser autoritzada i en 1907 va ser la primera aparició. I ahí tenim uns quants companys per així. Ara anirem dient-los. Ara anirem entre companys, actors, etc. n'han parat uns quants de Canal 9 per així. Mira, Julián, el nostre company també de Canal 9, arrossegant el timbal. Le han convidat a Eixir, ha convidat a Alberto Sandoval precisament, que és un Guzmán de pro, ahí està. Mira, vostè la pantalla, segon de la seva dreta. El nostre company realitzador. I prepares vostè des de les seues cases perquè l'Alferesia Cristiana promet un autèntic espectacle. Té un boato espectacular. Un boato molt teatralitzat. Exacte. Ahí tenim a l'esquadra de blancs, el cap batedor és Bartolomé Gómez, el cap batedor Bartolomé Gómez Salado, i està interpretant la marxa als cristians de José María Valls Sator. Anem a sentir-la. El que representa el boato de l'Alferesia és una ciutat de la mitjana, transcurreix en la vida d'un poble, en un lloc especialment que és un mercat, i ahir en el mercat se reuneix tota la gent per a comprar i riure i passar bé tots els veïns allí. Estem veient el dia a dia d'un poble medieval, hem vist el dia del mercat, estem aquestes xiques així fent pa també. Abans havíem vist una carrossa espectacular que reproduïa les portes d'accés a la vila d'Alcoi. Efectivament, era guardada per Paco Moya amb el disseny de l'esquadra del centenari 2006 i anaven acompanyant-lo una fanfària escrita per José María Valls Sator per l'any de l'Alferes 99 titulada Guzmanes. A continuació havia un lladre rodejant que... Un actor. Un actor, efectivament. Era un actor que hicieron. Un actor de l'Alqueria Blanca. Antic Guzmà, Alcoyà, actor de l'Alqueria Blanca sin retorn. Així és. Juansa Lloret. Així és. Anem amb Natàlia, crec que està en ballarines de la fila Guzmà. Exacte, estic amb ballarines molt guapes, com podeu veure. En este cas, Marta, explica'ns un poquet en què consisteix. Pues el boato representa els tres estaments que hi havia en l'edat mitjana, el poble, el clero i la noblesa. Entonces nosaltres estem representant el poble. Estem intentant fer un poc de ruïdo, no? Que sàpiga que som el poble i que això que representa la vida en un poble. Tenim un mercat, exacte, i després una carrossa en els oficis, que és una panaderia, i al final n'hi ha una posada. Entonces fem un poquet, intentem representar la vida en un poble. Un poble de l'edat mitjana. Moltes gràcies. Continua, que t'estan esperant les teues companyes. Gràcies. Rotllos de pa bons, bon rotllo de pa. Quan tenim en pantalla i en la part de baix de les seues pantalles era l'actor que estava referint-se, Juan José, i perfectament explicat, esta xica. Està representant el poble, després veurem el clero,
i després ja la cort o la noblesa, que allà anirà la favorita, que és la parella, les dames... Ahí estan representant la construcció, perquè ahí serà mossèn Torregrossa, m'imagina, que és la construcció de l'església. Així és. Ahí tenim molt veterans de la fila. Van bé, la carrossa està bé, clar. És una forma de que aquestes persones majors que possiblement tinguin no problemes de mobilitat seriosos, però bé, per aguantar una entrada, pujar allà, baixar-la i tot això, és una forma de disfrutar de l'alferes en aquesta companyia. I participar en el boato. Exactament, en un any tan important com és el de l'alferesia. Senteu-se així i agafeu ahí una miqueta de vi, les xarretes, les copes, tot preparat. Bon armosar tenen, eh? Recordem que la indumentària dels Guzmans fan referència a aquests monjos guerrers. El que va de cap de taula és Carlos Coder, que és el número 1, i el número 2, Luis Boronat. Vull dir que van lo milloret dels Guzmans, efectivament. Estaven dient que representa els monjos guerrers de Guzmán el Bueno, per això deia el nom dels Guzmans, i que el seu disseny no ha canviat des de fa 110 anys. Han sigut fidels a missa caputxa, que els caracteritza sobretot, i que estan representant en el boato. El clero, estem veient ara en aquests moments en imatges, el clero, que serà mossèn Torregrossa. Jo crec que és la figura de mossèn Torregrossa. I van interpretant Salmo d'Amando Blanquer, així és. molt apropiat pel clero, evidentment. Este no és mossèn. Anem a escoltar el Salmo. Amb la fila dels Guzmans desfilant per el carrer Sant Nicolau. La part inicial ja estarà pràcticament en la plaça d'Espanya. I el carrer Sant Nicolau, totes les carrosses que formen part del boato de l'Alfers, que no són unes quantes, al igual que agrupacions musicals, que n'hi ha unes quantes també. Mira, Paco, són 450 músics van acompanyar el boato de l'Alferes cristià, que hem de dir que Fede Jornet, que encara no ho hem dit. Este deuen ser les dos filles. Sí, així és. Anna i Andrea, que complixen 15 anys l'1 de juliol. Són bessones. Són bessones. Molt bé, són pares. Sí, mira. És cavalls igual de negres, que preciós. Quin quadre més bonic, Carmen. Preciós. Pare estarà ben pagat, sí, senyor, perquè també va com a favorita la dona, la parella, que és Letícia. I la carrossa de dames i favorita. Dames i favorita. Les dues persones que van més prop de la favorita són les germanes de Leti, que són Bea i Macrina. Ahí està Letícia. Estarà dient, una dona molt festera també, dia Fede, diu quasi més que jo. És el principal, el tindre al teu voltant gent que t'apoya. Que recolze, perquè això diu darrere també moltes hores d'assajos, molts mals de cap també, per què no dir-ho? Moltes nits sense dormir. Perquè tot pisca bé. Per que no s'enfade ningú, mentre les imatges de Letícia, hem de dir que acompanya, està fins ara, l'agrupació musical del fill del líder de Gorga, grup de metals i percussió, l'Aliança de Mutxamel, la tenia musical de Rafael Guaraf, també està la Unió Musical de Tàrbena i l'agrupació musical d'Agullent fins ara, més o menys. És que no s'enfadaran, mos han dit, mos han atrocicat el nou. Sí, no se mos queda cap en el tinter. I recordem que estem teatralitzant un poc el dia a dia d'un poble medieval i que esto representa la cort. Hem vist el poble, el clero i ara la cort, la part més noble, podríem dir, representada en esta favorita, que és Letícia, que està absolutament esplèndida. Està esplèndida, disfrutant del moment. Darrere d'ella va la Unió Musical de Tàrbena. Així és.
per brindar les arqueres, una carrossa ballet... I de seguida ja els cavallers, com a preàmbul de l'entrada espectacular de l'Alferes Cristià. I deuen estar interpretant Mare Nostrum de Miguel Ángel Mas Mataix. Anem amb Ferran Cano, que tindrà protagonista de la festa, segur. Som protagonistes perquè és que la plaça Espanya en aquests moments s'ompli de color i espectacularitat de l'alferesia i estic en les dames de la cort. Sí, damas de la corte somos. Sí, que aneu vestides guapíssimes, d'època. Sí, és de l'època. Molt bé, sou de la fila de sempre, ho així per primera vegada. Yo no, yo ¿No? soy de otra, Uy, de los vascos, pero me ja he ha sigut cambiado. infidel als bascos. Un poquito I solo. estàs disfrutant de la Sí. festa. La veritat és que esteu donant-nos un espectacle estupendo. Gràcies, acompanyeu-me perquè n'hi ha més dames per així. Vingau a veure com tenen aquestes xiques, guapíssimes, vestides Hola, què totes, tal? disfrutant d'esta Sí, la ferecia. veritat és que sí. Com a dames i amb les xiquetes que són Les doncelles. les doncelles, però esteu guapíssimes també, eh? Sí. Què portes en el cap, conta? Pues es una diadema y nos han posat floretes i després nos han posat un cinturó, un bal i Xica, que ja vas, està, superguapa. vas de fil de 20, que es diu. Pues molt bé, a tirar confeti i a disfrutar de la festa. Sí. I xala, companys. Con lluïa, con lluïs la carrossa amb la favorita, Leticia Riazaos, la parella del Alferes, que arriben al seu moment de ser un momentet Federico Jornet Monteverde, i mirant els balcons, alçant els balcons, el somriure, i totes les dames que l'acompanyen, Anem a escoltar la música que Sí. acompanya el Fateh. Carmen i Josep Francesc. El ballet va en la ballet, carrossa, el efectivament. ballet. No s'heu fixat que inclús van maquillades i si no ho he vist mal, porten inclús lentilles de color. Vull dir, Sí, m'ha paregut a mi també, sí, sí. Ara bé, després... el Tenen maquillatge... algun plano primer, un primer pla que m'estic segur, els nostres resadors i sense que veurem aquests ulls continus. És que la veritat és que entre indumentària, pentinats, maquillatge, i ja això està des de ben pronte, És que hem de dir que és molt de treball el que hi ha darrere. Pues a partir de les 5, les 6 del matí, en què pràcticament tira, ja n'hi ha gent allí maquillant-se, vestint, sobretot des del capità i ve Posen l'Alferes. en marxa, no? Efectivament, es posa tota la maquinària en marxa. Ara, algun any, a mi m'agradaria que pujareu, si no en directe, fer-ho un reportatge, perquè pareix impossible que de tot el lío que hi hagi allà pugui eixir algo tan ordenat com Sí. després jo. Sí, és de veres. Ho farem un dia des del partidor. Els exercicis de les xiques també, ja que tenen Mira, en compte. mira. Mireu tot l'espectacle de les ballarines. Està sent molt bonica, esta alferesia cristiana dels Guzmans. Està a puntet, estem a puntet ja de veure a Una l'Alferes, espècie de botafumeiro, pareix. Sí, sí. És el que va per davant de l'alferesia. O sigui que després d'esta carrossa ve l'agrupació musical d'Agullent, com hem dit abans, i arribarà la carrossa dels 8 cavallers. Així és. I ja de després seguideta ja la de l'Alferes. La de l'Alferes, ja no queda més. No, els cavallers crec que són 10, però de totes maneres n'hi ha 2 que doblen, fan esquadra de negres i de cavallers. Ahí tenim Ahí està l'Alferes. l'Alferes, ja està. Ahí està. Federico Jornet. Així és. Està vivint el seu moment especialíssim i a més acompanyada de la dona, de les filles i de tota la seva fila. Les filles en 2 cavalls negres. Sí, preciosos. preciós. Han agarrat la mà, Guapes. han així molt bonic. La salutació de l'alferesia a tota la gent que hi ha congregada en el carrer Sant Nicolau, d'ací d'Alcoi. Fede, que du ja molts anys en esta fila i va portar de la mà de l'altra passió, del futbol. Era una jove promesa de l'Alcoià i des de l'entrenador als seus companys eren tots d'esta fila i finalment va Si caure. l'Alcoià torna Carmen a segona Sí. divisió, que està ahí per Ja a farem jugar, força, per a Paco. jugar, Clar almenys que si no sí. puja, té que fer la lligueta d'ascens de categoria perquè està entre els 4 primers, però a veure si enguany torna a segona divisió. Anem a disfrutar d'este moment màgic de Federico Jornet, Alferes Cristià 2013.
musical d'Alcoi és la que segueix a la carrossa de Federico Jornet, dirigida per Gaspar Nadal Maronda. Interpreta la fanfàrria a la triste del músic, del professor Murcia Roque Baños, per cert, un especialista en bandes sonores de cine i que sí que pareix una pel·lícula, això, el que estem vivint en directe. És una melodia molt medieval en el tambor. S'ha fixat que té moviment. La carrossa preciosa, Té moviment, la carrossa. Preciosa. El drac que es maneja, el drac és un dels elements dels Guzmans. Sí. I anem a recordar que el disseny de tot este boato, este seguici que estem disfrutant és de José Moïnya, que la veritat és que ens està apassionant. I ahí està Fede Jornet rememorant a ese monjo guerrer de la fila dels Guzmans que té enguany l'alferesia. Tot el disseny del boato i de la favorita, la fera de José Moïnya, i el de l'esquadra de Pablo Miró Belenguer. Ai, sí, El de l'esquadra especial el fa Pablo Miró. Sí, que ara de seguida la veurem. La veurem després. Les carrosses són del Llombo. Espectaculars. Les carrosses són precioses. I tenim a Federico disfrutant. Que s'ha deixat la barbeta i tot. No sé si l'ha dut tot l'any o l'ha posta per a l'ocasió, però Normalment va perfecte. Normalment es deixa per l'ocasió. En la indumentària, no? Va perfecte en la indumentària, sí. Fede reconeixia que és de llàgrima fàcil, reconeixia dies arrere, diu, jo soc de llàgrima fàcil, mira, estem veient que està quasi a puntet, perquè diu que segur que s'imaginava que seria un moment molt emocionant, però de segur que està superant totes les expectatives, veritat, José? El supera l'emoció en per a aquest un moment. fester que viviu la festa és la culminació, ostentar un càrrec. I el dia de l'entrada, pues, això, diguem, els 3 dies, cada dia té lo seu, Sí. vull dir, cada dia demà té l'emoció del dia del patró i el dia de la lucha, de l'alardo. De l'Alardo. Però avui és l'emoció, a més, del primer dia que ensenyes tot el que està preparant durant tot l'any o durant tots estos anys, vull dir, perquè... El tratge Josep, Francesc, és preciós. I per darrere, no sé, per darrere. per al coll i per Sant Jordi en el casc. Sí, per algo i per Sant Jordi. Mira el drac que tira fum. El drac, sí, ja ho té moviment. Per al coll. Sí, fica per al coll darrere. el detall del casc. Quina imatge, Així dius bé. Per al coll i per Sant Jordi. La frase màgica que enceta les entrades. Abans l'entrada. Abans l'entrada. En este cas seria s'acaba l'entrada. S'acaba l'entrada, molt bé. Començarà la... Cabo batidor que dona pas a l'esquadra de negres de l'alferesia. Recorden que el disseny d'esta esquadra de negres és de Pablo Miró. I també el maquillatge. Presteu especial atenció. Jo crec que una alferesia molt cuidada amb una coherència històrica molt important també. I sobretot també molt coordinada en quant a colors, vull dir, no n'hi ha estridències, ni combinacions rares, perquè inclús a voltes quan s'enjunten dos dissenyadors, doncs un pensa d'una manera, l'altre pensa d'una altra, però hi ha una coordinació important de la fila. Ara sí que Ara sí, Paco. I tornem, Carmen, en el final de l'alferesia cristiana. Acostant-nos a les 2 de la vesprada, més de 3 hores de transmissió en directe amb tots vostès d'esta entrada cristiana de moros i cristians d'Alcoi, quan estan veient en imatges l'esquadra de negres de l'alferesia cristiana de la Fira dels Guzmans. Així és, l'esquadra negra que està encara l'entrada cristiana. L'esquadra negra, l'esquadra especial. L'esquadra especial. En una indumentària, una vestimenta que n'hi ha moltes, n'hi ha cuero. Molts elements dels Guzmans. Molt de metall. Sí, molt de metall, n'hi ha de tot. Molt paregut. L'alferes també duia de tot, no? L'alferes també duia molt de metall. El que estava dient abans el nostre convidat, José Francisco Julià, i és que hi ha una gran coherència, que tot el món, en qüestió de colors, tota l'alferesia està... Tota l'estètica està molt igualada. Molt igualada. Sense ser monòtona, però està molt igualada. Quan estem veient les piruetes també del cabo batidor a cavall, que és preciosa aquesta figura. I mira el maquillatge, Carmen. I el maquillatge que s'està deixant, de veritat, el maquillatge de l'alferesia. Preciós. Estem comentant que va a molt bon ritme perquè no han arribat a les 2 de la vesprada i estem vivint el final de l'alferesia cristiana. Últims instants de l'entrada cristiana. Potser acabe mitja hora abans del previst, de l'any passat, del que és normal, podríem dir. Mireu este casc també.
pareix que estigui fet aixina d'os. És preciós, la veritat. Agrupació musical Orquesteta d'Alcoi està acompanyant esta esquadra especial. I el grup de Dolçany de Sol Major també ha pres part en esta alferesia. Anem a escoltar la música. Un altre company. Hombre! Un altre company, Xavi Cardona. Torrentí. Torrentí, que està així també. Som molts, que estem així vivint la festa. Està vingut avui espectador, Molt bé. I quan estem veient en imatges també, doncs això, l'entrada a la plaça de l'esquadra especial. De l'esquadra especial. I també havíem vist ja la carrossa de cop, ahí estan veient, que és el final de l'alferesia. I de l'entrada cristiana. I de l'entrada cristiana, de l'entrada del matí. Molt bon oratge, hem de dir que està fent un dia esplèndid, que ha respectat molt bon ritme. Esperem que els moros no es banyen. Efectivament. Una volta que vingui jo a fer la transmissió, no sé quan fa 5 o 6 anys, o per ahir, plogué per la vesprada. Plogué per la vesprada per moros. Pues si plou enguany no deixen entrar més així al parc. Exacte, no ho digues molt alt, no ho digues molt alt. La cristiana no, la cristiana igual que enguany. No ho digues alt. Així no, que el problema que hi ha és que quan diuen nubes d'evolució diurna és aigua pels moros. Aigua pels moros, molt bé. Evolucionen per el dia i cau a la vesprada. Durant el matí va fent-se el núvol i a partir de l'esprà cau. El problema és que, clar... Però vull dir la companya Sònia ha dit que no plourà. Mireu el cop de Guzmán. Rafael Casasempere i Ferrandi. Ahí estem. A mi m'ha agradat també l'alimentària, el vestimentari de l'esquadra especial. Darrere van les dones també. Les dones també molt ben vestides. Que fan xoc un poc en la vestimenta molt ben vestides. Esquadra de negres, que és de disseny de Pablo Miró i que de segur que està guanyant els aplaudiments del públic congregat allà a la plaça d'Espanya, d'eixa fila dels mirons, que és el públic de l'entrada de moros. Per lo que estaven dient que aquestes imatges pegaran la volta al món, abans hem dit que estaven de la BBC anglesa, i també hem de dir que hi ha un grup de la Universitat de Toulouse, a França, que està elaborant un documental de la festa de moros i cristians. I això ens agrada molt, que s'exporten aquestes festes tan importants. Que es donen a conèixer, són d'interès turístic internacional. Així és. Estem veient el moment final de l'entrada cristiana. Esta vesprada serà a partir de les 5:30 aproximadament l'entrada mora, que també la farem en directe, en transmissió en directe per Canal 9 Pressupost, i amb el primer moro està Natàlia. Home! Natàlia. I amb el primer moro, Víctor, bueno, a més que és super guapo. Víctor, eres el primer moro que anem a entrevistar avui. Estic molt il·lusionat. Sí, estàs molt il·lusionat perquè a tu te toca ser el protagonista esta vesprada. Sí. Però conta'ns un poquet, ara que ja ha acabat, quina és la part que més t'ha agradat? La carrossa de l'alferes, el drac. I el drac t'ha agradat molt i els cavalls, perquè jo t'he vist emocionat. Ja, m'han agradat molt. I a més, estava així esperant perquè volia saludar alguna persona molt especial, no? Sí, és la favorita, que la coneixem i s'ha tratat amb vosaltres que... Jo he vist que t'ha saludat d'una forma molt especial. Sí. Pues Víctor, moltes gràcies. Un xicotet apuntament. Pepa, tu que eres una genuïna i te ho saps tot, alguna cosa que podries destacar? Lo més destacat és que després d'esta crisi que n'hi ha, que Alcoi tinga aquesta voluntat de traure unes festes tan meravelloses. Pues Pepa, mos quedem en aquesta frase última de la nostra amiga Pepa i companys, tornem a vosaltres. Gràcies. I frase emocionada, Sí, Hasta el públic, sí, a punt de plorar. Estava Pepa.
Bueno, Recordem, Paco, anem a a recordar. les 5 i 10, entrada mora. Així els esperem a tots. Entrada mora. Els esperem a tots. Transmissió directa. Ràpidament. Un momentiu, és que hi ha una cosa que jo crec que no s'ha vist mai, i és que la carrossa del cop talla perquè el resto de boato pegue la volta a la plaça i s'espera tota la gent que baixa darrere de la carrossa que està a l'esquerra de la pantalla, baixa tota la gent darrere, perquè no interrompisca Molt bé, la desfilada. La desfilada fa de tapó, entonces... Perquè passa allí. Efectivament, és una cosa que no es veu mai. Amb este últim comentari anem a despedir al nostre company, José Francisco Julià. Gràcies. Encantat d'haver estat amb vosaltres. Un plaer haver estat amb tu també. I recordem, a tots vostès els esperem a les 5 i 10 de la vesprada. Entrada mora, espectacular i majestuosa també. Seran les tropes musulmanes del cabdill al-Arraq els que prenguen la vila d'Alcoi. Els esperem a tots vostès i, Paco, anem a deixar-les en les millors imatges. Sí, millor que n'hi ha moltes i molt bones. Moltes. Gràcies, Patriarca Sant Parat. Tornem a les 5 i 10, entrada mora, Morts i Cristians d'Alcoi, 2013. Fins després.